Soc Antoni Ariño, vicerector de Cultura i Esports de la Universitat de València. Dintre de les meves competències, també es troba el Servei de Publicacions de la Universitat. Des d'ací, voldria fer una salutació molt cordial i amb molt d'agraïment a tot el personal del servei que aquests dies de confinament està treballant intensament per a preparar les noves publicacions, però també per a facilitar tots els recursos que el servei té als nostres lectors. Gràcies de tot cor tant a les persones del servei com a els nostres lectors i a la Universitat de València. Presentem el llibre La Societat Valenciana en Transformació 1975-2025. Aquest llibre és una radiografia històrica de la societat perquè abasta un període de 50 anys en el qual es tracta de mostrar quines són les corrents de fons que han modificat, transformat la nostra societat en el que és ara mateixa i en les oportunitats i amenaces que en aquest moment històric precís té. Per això aborda des de les qüestions de l'autogovern, passant per l'estat de benestar, als drets de ciutadania i sobretot també a les desigualtats, als valors, a la vulnerabilitat de determinades capes de la població. Quin és l'interès d'aquest llibre? Jo crec que fonamentalment el nostre objectiu de lo que es tractava era de contribuir al debat públic sobre el futur de la nostra societat. Una ciutadania madura, una ciutadania forta, té que ser una ciutadania informada. I realment un estudi de l'estructura social valenciana, tal com nosaltres hem tractat de fer-lo en aquest llibre, portava ja 20 anys com a mínim sense fer-se. Era important arreplegar tota la informació, totes les dades i mostrar en quin moment històric es trobem i quins són els grans debats que la societat té respecte al seu futur. El públic al qual el llibre va dirigit, jo diria que és un públic que fonamentalment està interessat per el debat, que fonamentalment té interès en conversar sobre els assumptes que més el concerneixen sobre la situació actual i la situació futura. Una situació en la qual se conjuguen d'un costat el canvi climàtic, d'un altre costat la transformació del model econòmic, però també la transformació de la nostra democràcia que està amenaçada per la corrupció, per els desnonaments i per tota una sèrie de factors que incrementen la desigualtat, que incrementen especialment la desigualtat en els nivells educatius com a conseqüència del fracàs escolar. Conèixer bé la societat és la millor forma de contribuir a la seva transformació. Finalment, m'agradaria parlar d'aquest moment de confinament, de quarantena. És un període certament estrany. La nostra generació, i jo crec que totes les generacions que viuen en l'actualitat en Espanya, no havien experimentat una situació com la qual estem vivint a hores d'ara. Un virus que porta no sabem quant de temps en la natura ha assaltat a l'ésser humà i està afectant globalment a totes les societats del planeta. I això ens obliga a un confinament que vivim en incertesa, en sentit de vulnerabilitat, però també hem de viure en creativitat i en sentit de solidaritat, en la capacitat de pensar en quins són els més vulnerables d'aquesta circumstància per a poder donar-los la nostra solidaritat, el nostre recolzament. Jo crec que és una bona oportunitat per a llegir, i per a llegir per tots els mitjans, llegir en les xarxes i mantindre's ben informat front als bulos i mentides que constantment circulen sobre la realitat actual, però també aprofitar per a llegir novel·la
per a cultivar la nostra imaginació, per a cultivar la nostra capacitat crítica d'argumentació i de reflexió i, en definitiva, per a fer tot el que estigui en les nostres mans per a una ciutadania madura, una ciutadania responsable i que una circumstància com aquesta no posi justament en perill la democràcia. Espero que tots tingueu molta salut i que puguem prompte trobar-se per a saludar-se a través de la fórmula que tindrem que trobar més adient en les circumstàncies actuals i sentir-se que formem part d'una mateixa humanitat i tenim un mateix compromís. Gràcies.